Des del passat 1 de setembre fins al dia 8, alcudians i visitants podran gaudir de l'oferta de tapa i beguda per 2 euros en 15 bars i restaurants de l'Alcúdia, a més de participar en el concurs de 15 premis de 30 euros, aconseguint el segell de 8 dels 15 locals participants. Pues això és anar corregint les rutes de tots els bars que entren, com la piscina, el pita-pita, l'oficina, el nou ambient, el llarg social, la gala plàcida, el 5 en 5, són bars que entren dins del que és el circuit de tapes. I tu vas anant, que n'hi ha uns horaris per això, i te demanes la tapa, que solo val 2 euros, i fan com se pot veure ahí. Són tapes que te posen, tu vas elegint, i si anem fent la ruta amb els amics i tot, molt bé. Cada bar i restaurant han donat renda solta a la seva creativitat per a fer les millors tapes. Tenim un sortit de tapes en el qual se venen a degustar els nostres clients i així tenim un poquet de tot. Tenim una broixeteta d'embotit en allò gratinat al forn, un figatell fet per nosaltres de peix i marisc, una croqueta de caballa i després passem al xipironet en un hummus de lentilles i un cruixent de puerro, una croqueta de pollastre al curri en cebollino i passes i després les nostres tires de petxuga en la nostra salsa de mostassa mel. La veritat que sí, que van rodant, va a ratos, trompetes, hasta inclús ahir que va ploure tinguem un bon dia. La gent normalment a la ruta de la tapa respon superbé. És una forma de fer festa, de fer ambient i que se menege el poble en festes. I sempre la ruta de la tapa és una meravella. Unes tapes de les que els roscans i roscanes han degustat amb molt de plaer i cadascú en la seva opinió. Ja la vaig provar ahir. La tapa d'ací està bona, eh? És bona de menjar. És un poble molt encantador. Jo llevo 25 anys. La gent, pues, molt bé. Y muy agradecidos a ellos, ¿vale? Porque me han hecho vivir una vida pues bastante agradable y bastante especial aquí en la Alcúdia y mando un gran beso para todos los ciudadanos de la Alcúdia. Guanye qui guanye ho tindrà ben merescut, ja que totes les tapes són dignes de menjar.